Aconseguir una medalla de plata internacionalment no és gens fàcil, sinó que s'ho diguin en Jordi Marí, lluitador de kickboxing. La va aconseguir el darrer campionat del món, Cadet i Júnior, a Budapest, a la modalitat de Light Contact. Encara a dia d'avui no m'ho arriba a creure. Quan em van dir, escolta, estàs a una final, la competeixes dins de dos dies, va ser algo increïble. Me'n recordo arribar a la dutxa i pràcticament pigar bots de l'alegria que tenia. Em vaig sentir molt bé, com he dit, és treball de pràcticament tota una vida, en el qual es veu per fi reflexat en un pòdium mundial. Jordi s'entrena cada dia al gimnàs Budoka, un dels indrets precursors d'aquest esport a l'illa d'Eivissa i que funciona també com a centre de tecnificació balear, així com a escola de seguiment per part del Consell Insular. El repte era majúscul, en el sentit de... Bé, nosaltres participàvem modalitat de tatami, esport, point fight i light contact. Durant aquests 3 anys hem participat a un total de 18 competicions internacionals. El pare d'en Jordi és, a més, el seu entrenador i també forma part de l'equip tècnic de la selecció espanyola. Ell, millor que ningú, sap de l'esforç que suposa competir a escala internacional amb poques ajudes econòmiques. El preu, el cost mig de cada competició doncs poden ser 4.000 euros i nosaltres doncs, no tenim ningun sponsor a nivell, diguem, ni institucional, ni, tret de les subvencions que, com he dit antes, rebem, ni a nivell, diguem, particular. Ara en Jordi es traslladarà a València a continuar amb els seus estudis universitaris de biotecnologia. Mentrestant, es continuarà preparant per al pròxim campionat d'Europa que es disputa el mes de novembre. I en aquest cas serà amb la selecció espanyola absoluta.